Aquí estem esperant tots els mesos. Clar, l'obertura de Sant Ramon, Clar, somos del barrio. Qué bueno. Bueno, allá también. Hola, bon dia. Estem molt contents, Gràcies, moltes gràcies. Qui pugui guanyar. I tant. Tots el votarem. Que sí. Aquí està ja la Hola. Què? Buenas, Bon dia, Hola. Esteu? Hola. Com esteu? Hola. Com esteu? Sí? Marta. Bueno, podeu disfrutar del carrer, no? Encantat, Ja s'havien vist alguna vegada. Sí, quan he regidor d'aquí. Sí, exacte. Molt bona. Bueno, ha quedat bé, no? Molt bé, estem contents. Home, espai més amable, no? De les voreres i tot. Eren amples. Vaig a mirar un moment Collblanc, aviam com va. Home, entre això i la millora d'Hospitalet... I saps com està fet? Saps com està fet? Un foco il·lumina aquí la cera i l'altre la carretera. Hola, bones. Hola. Bones. O sigui, es creuen les llums i il·luminen tota la cera. Molt bé, no? Quina il·lusió, no? D'aquí, també. I els aneu regant, també? Aquest senyor és Travessant la carretera molt regat. I aquesta senyora, vostè és la regidora, oi? Sí. Què tal, com et dius? Mira que bonica. Maria. I la teva germana? Berta. Molt maca, Estem molt contents. Molt bé. I pel que fa al... Vas tu? Bueno, ja tornes a estar a casa teva. Però això què és, un aperitiu o què? Un aperitiu, però Perquè jo he de dinar després, Bueno, tú mateix, dices a comer por haber comido, no hay nada perdido, ¿vale? Realment. Nena. Carai. Hola.